l'estructura de les agarrades. L'Avinguda de les Il·lusions és la primera novel·la de Xavi Barroso. Nascut a Granollers fa 36 anys i llicenciat en comunicació audiovisual, el granollerí s'estrena en el terreny literari amb una novel·la que transcorre al lloc on viu ara, l'Avinguda del Paral·lel de Barcelona. Que va ser una avinguda que va ser inclús més coneguda que Montmartre als anys 20 i a finals dels anys 10. I vaig veure que hi havia molta matèria a explicar a nivell narratiu, però també a nivell històric, perquè és una avinguda que no s'ha reivindicat prou. Que tothom la tenim a la ment més a la part de la transició i del destape, però que al principi de segle va ser un lloc molt conegut i un lloc on hi va haver una explosió cultural de teatre molt interessant i molt important. El granollerí narra la història d'una dona molt forta i rebel que arriba a Barcelona i intenta triomfar en el paral·lel d'aquell moment. A més de la vida de la protagonista, Francisca Romero, la novel·la recrea històricament la ciutat i societat de principis del segle XX. I anar a triomfar tenint en contra una miqueta tota la societat d'aquell moment, que és molt masclista i molt classista. En paral·lel també és una història d'una avinguda que porta aquest nom, el paral·lel, i de seu esplendor, de com comença a ser una avinguda molt petita i molt rudimentària, d'alguna manera, acabant sent una avinguda molt professional, amb espectacles espectaculars. I també trobaran tot el moviment obrer dels anys 10. De fet, la novel·la comença la setmana tràgica i acaba la canadenca. La recerca històrica que ha fet li ha permès reconstruir una època que té molts paral·lelismes amb l'actualitat, malgrat haver passat 100 anys. Hi ha una pandèmia, també el creixement dels moviments feministes o la convulsió política que fa que empresonin diversos diputats catalans.